Bueno, la fira, com ja ve seguint costum aquests darrers anys, se celebra el darrer cap de setmana de març. Ens consta l'interès per aconseguir un programa el més complet possible, que compti amb activitats per satisfer tots els públics. Hem vist que la jornada de divendres, hora baixa i vespre està dedicada a la gent jove, al públic juvenil, amb diferents actuacions musicals, destacar una nova ubicació, el carrer Felanitx, perquè no tot se concentri a la plaça Prevere Bartomeu Font. El dissabte matí, pel públic infantil, hi haurà animació pels més petits. Dissabte, hora baixa, es desenvoluparà els grups d'activitats més populars i més participatives. Hi haurà tallers de crespells, exhibició gimnàstiques, demostració de balls i acabarà amb una verbena popular al vespre. I diumenge, el dia pròpiament de la fira, el dia més conegut, que passen no sé, milers de ciutadans, no són de Palma, sinó de tot en Mallorca, hi haurà parades comercials i artesanes als principals carrers de Son Ferriol, a més de continuar amb les exposicions, demostracions de diferents activitats, com pintura, restauració de mobles, eines antigues, també hi haurà concerts, etcètera.